Endavant. Vinga, va, agafem el nostre auto de rally, que el estem maximitzant al màxim amb 3, 2, 1 i endavant, prova de descens, i avall, que fa baixada. Aquí fem... Vinga, va, anem tercers, segons. I aquí amb la nostra gran baixada, vinga, salt, supersalt, arribarem. Uah, segons. Continuem a la següent baixada, baixada, i hem d'agafar i hem de quedar a veure si aquell podem quedar primers i avancen aquell. Vinga, va, molt bé, vinga. Hem passat per dalt i ara va, vinga, no, frenada, que es queden sense cotxe i bé. Ara ja és complicadíssim, ara ja hauríem de quedar primers i cada primer hauria de quedar tercer. Va, vinga, baixada, va. Vinga, que és possible, tot és possible, fins a l'últim moment tot és possible en aquest joc i a veure que hem complert nosaltres primers, sí! Oh, no, que havia primer ha quedat. No passa res, hem quedat segons. Enhorabona en el cap de toro samurai. En el següent. Aquí, en el circuit de baixada no ho hem aconseguit, però en el circuit de Bill sí que ho farem. Auto de rally, i aquí sí que ho assolirem. Hem d'arribar entre els millors. Vinga, endavant, auto de rally. Avança, el camió passa primer, nosaltres hem de córrer ràpid, molt bé, avancem el camió ens torna a avançar. Ah, no, cavallet no ara, va, vinga, va, que hem d'avançar el camió aquell. I avancem i ens torna a avançar el camió, està això aquí, la moto es torna a avançar a nosaltres i... segons. Vinga, endavant, nois, que aquí hem de guanyar. Aquesta sí que l'hem de guanyar. Abans hem quedat segons, però aquesta no, perquè aquí segur que hi ha un cofre molt bo. Anem i... accelerada en cavallet, inclús, i ara no ens passem de rosca, si no ens m'aixecaran aquí el cervell. I endavant. Accelerada, hem d'avançar. Vinga, va, l'últim segon hem molt empatat, accelerada molt bona i primer. Molt bé, això ja està. A veure, l'última cursa és la decisiva, hem de quedar primers, endavant, Chamscat, endavant. Bon salt, accelerada. Va, vinga, va, que ens vol avançar el camió. Endavant, vinga, una accelerada ara, El camió ens avançarà, va, vinga, va. Ah, que queda por, va, vinga, però hem quedat 7 punts, empatat amb el camió i per igualtat de punts que hem quedat primers, igual que el del camioner. Enhorabona, camioner, hem quedat tots dos primers. Excel·lent, i ens donen un cofre normal de fusta. No passa res, Chamscat, fins a la propera, a la gran Copa Hale.